Si t'agrada soldar i divertir-te a la vegada, aquí estem, compta amb nosaltres. El cicle de soldadura bàsicament ensenya a soldar. Soldar consisteix en unir dos peces de metall. I bàsicament això té moltíssima sortida industrial perquè a tot arreu on mirem tenim peces soldades. Com ensenyem als alumnes? Bàsicament amb un 75% de pràctiques. És a dir, la majoria d'hores es fan al taller. Al primer curs es fa soldadura bàsicament d'elèctrode i al segon curs es fa altres tipus de soldadura, com la TIC-MIC i altres elements com serien el muntatge. Han de tenir ganes de treballar. És un cicle molt actiu. Tu arribes a les 8 del matí i tens 3 hores de pràctiques seguides a taller. Es necessita tenir molta activitat, que siguis una persona que li agrada treballar, és a dir, que li agrada fer coses. El món industrial, tot i que té baixades i pujades, és més estable i quan tu tens una professió, la probabilitat de treballar i que una vegada estàs format i treballant a l'empresa, quedar-te és alta. El proper curs, les persones que entrin al nostre cicle al setembre, ja tindran la possibilitat de fer dual. A dia d'avui, les pràctiques FCT normals, que no són duals, l'empresa no té cap obligació de remunerar. És més, els hi costa i els hi és difícil. Mentre que amb la dual, si tu fas formació dual, la fas remunerada i, a més, aprens i, com que l'empresa està posant diners en la teva formació, la probabilitat de que continuïs a l'empresa és molt més alta que en les FCTs. Si voleu contactar amb nosaltres, tenim la pàgina web del centre, les xarxes socials i el telèfon